El Dia de la Diversitat és una iniciativa de l'Agència Europea de Drets Fonamentals que té com a objectiu cridar l'atenció a joves, a nois i noies entre 12 i 18 anys en relació als drets fonamentals a la Unió Europea, especialment el que fa referència al dret a la igualtat i al respecte a la diversitat. És el primer cop que a Barcelona celebrem el Dia de la Diversitat i ho fem amb l'objectiu de que aquesta generació que viu en una ciutat ja diversa per definició, que sigui capaç de comprendre millor el que és la diversitat. S'havien celebrat ja dues edicions, el 2007 i el 2008, a la ciutat de Viena, que és la ciutat on hi ha la seu d'aquesta agència europea, i vam creure interessant poder-ho fer a la ciutat de Barcelona. What's normally missing is people having a full understanding of what diversity means, and that's why these sorts of events at least can bring young people from an early age to understand what we mean by diversity and to understand that they themselves have a real role in diversity. Hem col·laborat, lògicament, amb l'Agència Europea de Drets Fonamentals. Ho hem estat treballant a nivell de l'Ajuntament de Barcelona amb la Regidoria d'Educació i especialment, i això ho voldríem subratllar, ha estat possible també amb la cooperació, amb el treball conjunt amb 17 entitats de la ciutat que treballen tot el tema de garantia de drets i de no discriminació a la ciutat de Barcelona.